Xavier Rius, que vos parlarà dels seus projectes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pérez Majors, el senyor de Cultura Festiva. Bé, avui estem presentant un disc d'Arbaes. Un disc d'Arbaes Falleres que és una producció de la Diputació de València i en la realització de Teatralats que mitjançant Josep Millet i Rafa Marco ens han fet una realització que va permetre dins de la campanya de València és Música de la Diputació i la red d'acostar la promoció musical i les mostres d'arrel de trobades de folklore amb mestissatge i variat musicals i festives, tot al voltant del folklore valencià, doncs dins d'aquesta campanya li presentem un producte netament fallet. Arbaes Falleres amb estil és una producció de més de 47 peces d'Arbaes temàtiques, des de l'acordar, la presentació, el dia de la presentació de la Fera Major, les despertats, cada acció fallera va tenir una nova temàtica, algunes són instrumentals. El disc està pensat com un material de suport a la cultura festiva de les falles, tant per als casals com per a ser partit pel carrer, als mòbils, als escenaris, a les formacions de banda, a les xaracles, etc. Totes les lletres giren al voltant de la festa com a dia. El disc és un intent d'establir nous lligams entre el cant d'estil valencià i la festa de les falles, enfortir-los, una relació que s'endevina molt prometedora i obre portes a la diversitat musical dins de la festa. La distribució del material la farem en breu. Volíem haver la fredilla, però per qüestions tècniques que no s'escapa, els dilluns ja estaran repartides en totes les juntes locals falleres del País Valencià per a que es distribuïsquen per tots els casals falleros. També, com a material complementari, s'inclourà un show amb un videoclip, i aquesta és una de les grans sorpreses, no? Amb la cançó No sigues mi nom, que esperem que siga la cançó de les falles 2010, i ara ho jutjareu per què, no? Amb diverses partitures i tot per a la seva interpretació. S'ha elaborat amb textos senzills que cuiden el llenguatge inclusiu i la perspectiva de gènere per tal de fer les festes més integradores. No sigues ni nom, el videoclip és un bonus track, una cançó extra que farà la delícia en els casals fallers durant les festes falleres. Compost, com he dit abans, per Atabalats, grup Oliu del Camp de Montpedre, ha estat rodat en els carrers de Bussó i ha comptat amb la col·laboració estreta de part de la població. No sigues ni nom està compost amb ritmes tremendament festius, animats, encoratjadors. El clip de vídeo, d'uns 4 minuts de durada, ha estat realitzat amb idea de ser compartit per les xarxes, subtitulat en un munt d'idiomes que el que pretenem és també llançar la festa de València. A la qual cosa, ara vosaltres ho gaudireu, ho jutjareu i distribuireu segur, perquè a la finalització d'esta roda de premsa van estar els links i a les xarxes per a que es pugui compartir. Pere, moltes gràcies per la recepció de l'Ajuntament de València, com sempre, i a la vostra disposició.